dels edificis emblemàtics situats al barri de Poblenou. Va ser fundada el 1864 pel senyor Francesc Mont i Almirall i al seu interior va instal·lar un petit laboratori on es feien fórmules de l'època, com extractes, destil·lats i vins. Val a dir que l'actual carrer Marià Aguiló 125 era per llavors el carrer Pere Taulat número 115. El 1896 la farmàcia va passar a mans d'Antoni Casals i el 1904 va ser el senyor Lluís Almirall i Subirats qui es va quedar amb la farmàcia. El senyor Lluís Almirall i Subirats va morir molt jove. La farmàcia va passar a mans del seu fill. Sent estudiant, es va fer càrrec del centre fins que no va acabar els estudis. La farmàcia va estar tancada als 37, 38 i 39 perquè el senyor Almirall va estar a la Guerra de l'Ebre. Quan va acabar la guerra, va tornar a la farmàcia i va continuar amb les feines del laboratori que estava instal·lat a l'interior, un laboratori farmacèutic que el 1943 es va convertir en els laboratoris Almirall. Del senyor Víctor Almirall Riu, pare, va passar la farmàcia al seu fill, Víctor Almirall Cacho, que com que no estava mai a la farmàcia, em va proclamar com a farmacèutica substituta. Em vaig fer càrrec de la farmàcia a l'abril del 2013. A nivell exterior conservem tots els elements patrimonials originaris. Hi ha una porta de fusta practicable amb dues vitrines al costat. Tota la façana és de fusta i a la part de dalt té una espècie de vidre negre que es feia servir en el seu moment on posa el mirall. I a l'altra banda la data en què va ser inaugurada, el 1864. Encara que no està a la façana, conservem un farolillo vermell que es feia servir durant la Guerra Civil per identificar el centre de salut. A nivell interior també conservem tots els elements patrimonials del moment. Tota la prestatgeria és de fusta, tancades en porta i els poms són de porcellana. El mostrador és de fusta també, la sobretaula és de marbre i en el seu moment tenia les parabandes de protecció del farmacèutic amb l'exterior, on es dispensaven les fórmules magistrals. Cal recordar que aquí dintre també hi havia un laboratori del que conservem encara molt material. Les balances, els pindolers, tots els albarelos que contenien les diferents matèries primes per fer les preparacions de les fórmules magistrals, els morters i els petits pots de vidre amb tap esmerilat i serigrafiats a mà. Un altre dels elements que també tenim és una balança clàssica que encara funciona amb el contrapès. Us convido a passar sempre que vulgueu. Estem a la vostra disposició. Moltes gràcies.